Vale, hola, bon dia, sóc la Laura i em coneixeu de la Biblioteca de Puigcerdà, estem a la sala infantil. Avui us vull presentar un llibre que es diu Bionica, imitant a la natura. És un llibre que està molt bé, ha sortit nou, és una novetat i bueno, ens explica, diguéssim, que a través d'animals, insectes, ens basem en la seva fisiologia de manera de viure, d'imitar-los. Per exemple, aquí tenim una gaviota, imitem el moviment de les ales amb una avioneta, insectes voladors, bueno, tenim diferents coses, aquí tenim un pop, ho imitem amb un plàstic, amb un animalet en plàstic, un ocellet molt maco, imitem el tren, etc, etc. L'edat és des de nens a partir de 5-6 anys fins a adults. Jo me l'he llegit i és un llibre molt interessant, el recomano a tothom, està molt bé.